No, ho dic perquè si no ja m'he anat a veure amb un altre, no, no, un altre no, moment. No, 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 més que res, doncs això. Posar de manifest, doncs, com veieu aquesta... Sí, és que a veure, més que xoc de trens, diguem, nosaltres hem de fer el nostre trajecte i Espanya farà el seu i veurem què acaba passant, no? Però nosaltres, diguem, hem d'anar amb la nostra direcció. A mi, i agafant el fil que explicava doncs, el Marc, no? Que ja, des d'allà a Madrid, sobretot, que es pensen que aquest procés és una qüestió de que el Mas se li hagi girat la xaveta o que hi ha un o dos que els ha agafat el caprici aquest de ara fer un nou estat, a mi el que em sorprèn és que els partits d'aquí, els partits unionistes, és a dir, parlo de PP i Ciutadans sobretot, expliquin això també i facin el discurs de que això és el Mas que ara s'ha tornat boig i està liderant aquest procés com si fos el Messias. Bueno, és que no, si n'hi ha, ells s'assabenten que això és un procés basat en la força de la gent, en la voluntat de tot un poble, em costa de creure. La política que fan ells i l'estratègia que fan ells és la negació total, és a dir, això realment no existeix, no sé si us ho creuen o no, però a mi em sorprèn perquè això no existeix i no teniu dret i és impossible, la política de la por, que ara en parlàvem, i que no hi hem de caure, hem de ser prou intel·ligents nosaltres per no caure en aquesta política de l'estratègia de la por, de fer-nos por, de veure les amenaces que cauran les 7 plagues sobre el poble de Catalunya, que sortirem del sistema solar. Bueno, a veure, parlem de tot, evidentment. Hi ha incerteses, com en tots els processos, no? Com en tots els projectes, però ells juguen a això. I la tercera estratègia és la de la fractura social. Juguen molt a dividir el país, a com si hi hagués els catalanoparlants per una banda i els castellanoparlants per una banda, quan ja no és així. És un projecte totalment transversal, el de la independència i el del nou estat, i ells juguen a aquestes tres estratègies. Per tant, si sabem que juguen a això, siguem més intel·ligents nosaltres. No caiguem amb les seves pors, no? Perquè ja que ho fan expressament, carreguem-nos de raons, que busquem informació, parlem-ne obertament, i confiem en nosaltres mateixos. I lo de fractura social és que només cal veure al nostre voltant, com perquè això no és una realitat, per veure que això no és una realitat. No? Si hi haurà xoc de trens i no, serà complex, és veritat, soc molt optimista, però hem de reconèixer que serà tot complex. Nosaltres hem de fer la nostra. Hem de fer la nostra basant-nos en la democràcia, basant-nos en el procés transversal i el procés pacífic. I ja està. I que faci l'Estat, si fos prou intel·ligent, seguiria una estratègia com la que fa Gran Bretanya, diguem, intentant arribar a acords, perquè això ens desgastaria en el fons i els reforçaria a ells, però com que seguissin l'estratègia de la negació, la política de la por a factor social, ja s'ho trobaran quan acabem de votar. Mm. No, jo ja...